Bueno, pues, Esteban i César, jo voldria preguntar-vos el vostre nom, bueno, qui sou en realitat, perquè Caminar sona molt bé, però m'heu dit que sou una cooperativa i m'heu dit que sou historiadors de l'art i que esteu treballant de lo vostre. Bueno, això són moltes coses que esteu fent i que crec que teniu que explicar-les perquè això no és fàcil de fer. La veritat que va ser un projecte que va néixer amb molta il·lusió. Som 3 socis, Esteban i jo, que són historiadors de l'art, i després la companyera Sara, que és historiadora, i van néixer a principis del 2013, per almenys la idea de fer una cooperativa de treball associat, és a dir, de juntar gent amb experiència, gent amb ganes, amb formació, per a intentar fer de la nostra il·lusió i de la nostra forma de viure i d'entendre el patrimoni també la nostra forma de treballar, de crear treball. Portàvem ja de nosaltres anys treballant en empreses de turisme, però decidirem en aquella època que ja era el moment també de nosaltres mateix fer l'autotreball, és a dir, crear una empresa, crear una cooperativa per a començar a treballar de lo nostre realment. Jo crec que a més heu creat el producte, perquè el producte que vos esteu fent de visites per València, jo sabia de l'autobús i que n'hi ha que no voltes, que no sé on va, però que a mi mai se em passaria per cap pujar ahí, perquè anar a la Marina pot estar molt bé, però te passes el dia muntat en l'autobús, vosaltres crec que aneu passejant. Sí, de fet, cosa, això de passejar, no? Sí, el nom de Caminar ve d'ahí, perquè el que fem és caminar per l'art, per la cultura, pel patrimoni. Caminar per l'art? Clar, de fet el nom és en valencià, és Caminar, Camins de Cultura i d'Art. És el nom real del vostre nom. El nom correcte de la cooperativa. Aleshores, el que vam veure és que sí que hi ha moltes empreses de turisme, però molt enfocades al turisme, que sí que a vegades feien rutes per València, però no hi havia cap empresa especialitzada per a la gent d'ací, per a fer rutes llargues, de 3 hores i quart, per a aprofundir en diverses temàtiques, en diversos recorreguts. Aleshores tenim la idea, veiem que hi havia una carència en aquest sentit, i bé, vam decidir emprendre el projecte, que som emprenedors. Així que sí que fem el que és la cosa en la qual ens hem format, el que s'agrada i el nostre treball. Bueno, això pareix que pinta molt bé, no? Sí. I la ciutat de València, que vos ha donat les gràcies o què és? Perquè jo crec que la ciutat de València esteu posant en valor coses que no se sap que estan ahí, teniu que anar buscant-les, descobrir-les, posar-les en valor. De quina manera la ciutat vos respon, els valencians, de quina manera vos diem gràcies? Pues a la gent mateixa que ve a la ruta jo crec que a més són els agraïments que més ens agrada quan la gent ens fica un comentari positiu, ens envia un missatge en Facebook o per mail, per rutes que per exemple cap de setmana, una que de negres, la gent... Una Facebook de què? Canvis negres, que és una de la Inquisició, prostitució, la mort en general. La ciutat de València... Les històries més oscures, més sinistres de la València antiga. Sí, que té molt històries. 60 anys vivint de València i no sé de què esteu parlant. I la gent molt agraïda. Donar-nos l'enhorabona, grans comunicadors, ho hem passat molt bé. Això per nosaltres és agraïment, la veritat que... O quan, per exemple, fem la ruta pel patrimoni desconegut, per exemple, i s'ensenya la muralla àrab, que la gent no coneix, refugis antiaeris, restes arqueològics de diferents èpoques, palaus, el barri del Carme, per exemple, aprofundint. Aleshores la gent diu, visc així tota la vida, soc de València tota la vida, i mai havia vist que així, que hi ha un refugi, he passat tota la vida per així, no sabia que és de l'any, del segle XX, del segle... Digueu que la ciutat de València és molt més que la Malvarrosa per anar a passejar, no? Sí, i també hi ha els barris, no sols Ciutat Vella Marítim, també hi ha els barris que... També? Els afores, per exemple, també tenen patrimoni. Marxalenes, que no sé què dir també. La veritat és que esteu deixant-me... Jo crec que sóc una persona que coneix mitjanament la ciutat, heu fet un treball important. València és una ciutat encara per descobrir. En aquest sentit, jo diria si no se us adona les classes d'una manera de dir, perquè clar, baixar la gent del vaixell i portar 5.000 persones que vagin per la plaça Rodona i que tornen, segurament això és una qüestió de logística, però jo crec que això deixa poc solatge, crec que deixa poca moda. Jo crec que el que esteu dient que la gent li donarà més ganes de ser valencians, de sentir-se valencians. Això és més una visita superficial que també a vegades la gent per falta de temps o es fa la ruta típica, característica, però la gent així sí que vol conèixer ja la seva ciutat en profunditat. I vos ho demanen? Sí. Vos ho demanen, la gent pregunta molt, té interès, a més hi ha molts Facebook oberts on la gent
dona coses, no? Per exemple, la València Insòlita, este tipus de Facebook, ensenya un poc del patrimoni, i la gent té un interès previ i moltes vegades com veus vostres rutes. Preguntar-vos si teniu Facebook, que és una pregunta òbvia, sí que en teniu. A més, és la ferramenta més important que tenim. Sí? Vale, entonces convidaríeu a la gent que entri al vostre Facebook. Que mire perquè allí... Digueu, expliqueu que la digueu, apunteu-se. Publiqueu les fotografies, Sí, nosaltres li donem sempre molta activitat a Facebook perquè és la ferramenta més important. Publiquem fotos, notícies també, de patrimoni, de cultura, sempre les rutes les promocionem ahí i ja tenim prou seguidors. Aleshores sí que clar, recomanem que la gent li fiqui un m'agrada. Crec que són 8.200 i pico ja, o sigui que ja tenim prou. 8.000? Sí. Bueno, doncs jo, els que mos tinguin que veure, jo vos dic que entreu a aquesta pàgina perquè segurament hi ha coses que els sorprendran. Jo després aniré a mirar-ho perquè crec que m'agradarà. César, Esteban, gràcies. A vosaltres.